tardes. Bueno, en primer lugar agradecer a Arcadi. Su presencia ha sido muy fácil traerlo. La verdad, yo pensaba que iba a ser mucho más complicado, pero la verdad es que le agradecemos su predisposición a la hora de colaborar en estas jornadas. Unas jornadas que, por cierto, han levantado algunas ampollas en algunos sectores de la derecha, nueva derecha o vieja derecha de Sagunto. Primero por la presencia de Arcadi, que pues no se entiende que un economista que no sea neoliberal pueda venir o tenga derecho a venir aquí a Sagunto. Lo segundo, por hacer una obra de teatro que os recuerdo que está prevista para mañana a las 8 de la tarde aquí en el Casal Chove. Se llama El mercado es más libre que tú. Y lo tercero, por hacer un taller infantil sobre conocimientos básicos de economía. Esto me recuerda un poco a lo que pasó con los titiriteros en Madrid. Pues bueno, nos acusaban de hacer adoctrinamiento, como si programar Bertín Osborne en la televisión no fuera adoctrinamiento, perdón. También hay que recordar que el Pleno del Ayuntamiento de Sagunto, en el mes de octubre, creo que aprobó una moción declarando Sagunto insumiso, municipio insumiso o municipio opuesto al TTIP. Ayer me parece que Madrid hizo lo mismo y en total creo que hay unos 120 o 130 municipios españoles que están dando el paso para declararse insumisos a este tratado. ¿Qué es lo que dice el TTIP? Pues que es Tratado Transatlántico de Libre Comercio. Básicamente es un acuerdo comercial y económico entre Estados Unidos y Europa que lo que pretende es bajar aranceles, liberalizar nuevos mercados y equiparar normativas. Esto, dicho así, no suena muy mal, no suena tan mal como parece, y más cuando encima lo venden como que es un tratado que ayudará en este caso a España a aumentar las exportaciones, pero cuando vemos cómo se ha estado fraguando el TTIP, pues ya de alguna manera nos hace sospechar. Es un tratado que ni siquiera los eurodiputados y eurodiputadas europeas tienen acceso a él. Muy pocos eurodiputados han accedido a una parte del contenido. Eso sí, les quitaron los bolis, les quitaron los papeles, les quitaron el móvil y tenían a un guardia de seguridad en la espalda, con lo cual no podían ni tomar apuntes, ni hacer fotos, ni nada. Y luego encima nos lo venden como que el TTIP es el gran antídoto, ¿no?, contra la crisis. Sin embargo, lo que oculta, y es lo que de alguna manera Arcadi viene a explicarnos, que es un caballo de Troya y un gol por la escuadra que nos quiere meter de alguna manera el capitalismo y el neoliberalismo aquí en Europa. Supone una rebaja de los derechos, más privatizaciones, eliminar las barreras tanto legales como medioambientales, a costa sobre todo de abaratar la mano de obra, quitarnos derechos laborales y quitarnos prestaciones sociales. En resumen, es un tratado del TTIP, que luego el compañero Arcadi nos pasa a explicar, que beneficia exclusivamente a las élites empresariales, tanto de Estados Unidos como de Europa, a costa de los derechos sociales, laborales y medioambientales de los ciudadanos y ciudadanas europeos y norteamericanos. Algunos ejemplos de lo que supondría el TTIP si se aplicara. Aumentarían los recortes en derechos laborales. Pensad que Estados Unidos, los convenios de la Organización Internacional del Trabajo ni siquiera están reconocidos. El otro día aparecía en La Sexta, me parece, unas imágenes de unos trabajadores que cuando controlan los pollos no pueden ir ni siquiera al baño y tienen que utilizar pañales para hacer sus necesidades. Pues imaginaos, algo parecido es lo que podría suceder aquí en este país. Más privatizaciones, las grandes empresas todavía tendrán más privilegios, alimentos, medicamentos y otros productos no se someterán a controles actuales, comeremos más transgénicos, alimentos más hormonados, con cloro, etcétera, etcétera. Y luego, sobre todo, el fracking. No sé si imagino que sois conocedores un poco de lo que supondría el tema del fracking. En su día, cuando presentamos esta moción en el Pleno, el PP, que fue el único partido que votó en contra, nos decía que eso era algo muy lejano, que eso es algo europeo y que por tanto no iba a afectar aquí en la ciudad, en Sagunto. Al contrario,
es un tratado que también afecta a la soberanía local o a la soberanía municipal de los ayuntamientos a la hora de gestionar materias como vivienda, sanidad, medio ambiente, servicios sociales, educación, alimentación, etcétera, etcétera, etcétera. Y yo ya me callo, le voy a dar la palabra a Kiko, al alcalde, y voy a explicar muy rápidamente quién es Arkadi, aunque imagino que todos lo conocéis. Arkadi es economista, es profesor de Economía Aplicada en la Universidad Autónoma de Barcelona, está a punto de jubilarse, por cierto, pero sobre todo, más que profesor, es activista. He estado repasando antes la Wikipedia y es que es activista en un montón de ONGs y de asociaciones en defensa de los derechos humanos, de la paz y la justicia social, como por ejemplo ATAC, Justicia y Pau, etcétera, etcétera. Es experto en relaciones norte-sur, en comercio internacional y en deuda externa. Y yo creo que se ha visto un poco obligado en los últimos años a hacerse experto en este caballo de Troya que nos quieren imponer desde Europa, llamado TTIP. Gracias. Moltes gràcies, sent, no? Moltes gràcies, felicitar en primer lloc a la Delegació de Joventut per aquesta magnífica programació. En aquest cas, amb l'objectiu que reflexionem sobre un tema que ens afecta a tots, com és aquest nou tractat en el context de la globalització, i moltes gràcies i benvingut a Arkadi Oliveres, que jo crec que és tot un referent en una part de la nostra societat en la qual situem també nosaltres que ens costa d'acceptar el curs de les decisions polítiques. Fa un moment, abans de començar, estàvem tractant o parlant d'un altre tema, i segurament jo estava una miqueta irritat, perquè realment em costa molt de digerir de quina manera els grans interessos econòmics, multinacionals, tenen la força per a imposar-se a, diríem, la sobirania dels pobles, a la llibertat de les persones, als drets, etc. Estàvem parlant d'un tema ambiental, però en qualsevol cas jo crec que forma part del mateix escenari, com hi ha forces que estan per damunt de les decisions democràtiques. Bé, en aquest cas, aquest tractat que s'està acordant en el marc d'una relació entre la Unió Europea i la Comissió Europea concretament i el govern dels Estats Units, jo crec que és una de les amenaces, com a mínim de les amenaces més patents que hi ha damunt de les llibertats, dels drets i del benestar de les persones. I per això segurament s'està fent des del secretisme, com ha dit Guillermo, més absolut. Des del principi ha generat una polèmica i una divisió entre aquells que s'han definit clarament en contra i els que s'han manifestat a favor, però en qualsevol cas, i tot i que és una qüestió que té un abast internacional, com ha dit Guillermo, jo crec també en els ajuntaments, en els municipis, que és on vivim les persones. Les persones vivim en pobles i ciutats, tenim que tindre un debat ben a prop per a crear una consciència social, una consciència ideològica que se pugui transmetre a les forces polítiques per a que els seus representants tinguin una postura més definida respecte a aquestes qüestions que moltes voltes semblen inexorables, però que, com en altres ocasions al llarg de la història, han demostrat podem oposar-nos. Per tant, esteu convidats a totes aquestes jornades, al teatre, i ara li cedim la paraula a Arkadi Oliveres. Gràcies. Bé, bona tarda a totes i a tots. Gràcies a l'Ajuntament de Sagunt, a la representació d'alcalde, el regidor Guillermo, el Miquel Àngel, el Carles, molt d'altra gent que m'ha convidat, i a tots vostès que estan aquí aquesta tarda presents per escoltar coses sobre un tema relativament aspre. Suposo que venir a sentir parlar d'un tractat comercial no és el més engrescador de tot. Hi ha coses que són més interessants i emocionants,
però no vol dir que el que passi amb aquest tractat no pugui influenciar-nos a tots nosaltres. I per això crec que és interessant que el coneguem una mica, que veiem quins són els orígens, veiem quines són les seves possibles conseqüències i fins i tot tinguem, perquè jo ho adverteixo al començament, una petita nota d'esperança, convençuts, com estic jo, que aquest tractat no s'aprovarà. Però en fi, això ja ho veurem una mica al final. De moment expliquem què és el que passa i com s'ha originat. I si hem de buscar els orígens de moltes coses en aquest món actual, penso que ens hem de situar en un any molt concret. És l'any 1945. L'any 1945, tots ho sabem, s'acaba la Segona Guerra Mundial. I l'any 1945 surt en el món una única potència emergent. Els llibres d'història ens expliquen que de guanyadors de la Guerra Mundial hi van haver molts, però no és veritat. Rússia no havia guanyat amb 22 milions de morts, França no havia guanyat amb París ocupat, Anglaterra no havia guanyat amb Londres bombardejat. L'únic país de debò que havia guanyat la Segona Guerra Mundial va ser, sens dubte, els Estats Units. Els Estats Units tenen, des del punt de vista estratègic, allò que els analistes anomenen una situació de santuari. Fixin-se en una cosa, els Estats Units participen a totes les guerres del món i no tenen cap a casa seva. Són un santuari. Fins i tot la seva posició geogràfica els hi permet això. Què té els Estats Units? Doncs, home, al nord, un país amic i tranquil, com pot ser Canadà. A l'oest, un oceà que pel seu propi nom ja demostra que és pacífic. A l'est, l'Atlàntic. I al sud, potser el més mogut de tots, aquell país que els propis mexicans ja han definit d'una manera. Ay, México, pobre México, tan lejos de Dios y tan cerca de los Estados Unidos. Bé, aquest és una mica el perfil d'aquest país que va sortir indemne de la Segona Guerra Mundial. La seva economia, a diferència de moltes altres, i aquí comencen els problemes del TTIP, no havia estat gens maltractada per la guerra. Fins i tot va ser una cosa curiosa. L'economia nord-americana, al final de la guerra, va tenir un canvi, jo diria que positiu. Patrocinat per un senyor que, per altra banda, era un mal president dels Estats Units, un senyor que es deia Truman. Dic que era un molt mal president dels Estats Units perquè no havia tingut altra cosa que la irresponsabilitat de llançar una bomba atòmica a Hiroshima i una altra a Nagasaki. Però tot el que passa a la vida no és sempre negre ni sempre blanc. De vegades hi ha alguns grisos. I en Truman, mal president, i negre des d'aquest punt de vista, el mal president, tenia algun petit aspecte positiu. Quin era? Que va decidir que plegaria, i així ho va fer, més de la meitat de la indústria d'armament dels Estats Units. Va considerar que acabada la guerra ja no feia falta que hi hagués tota aquella indústria. I va fer una cosa curiosa. No la va plegar, la va recuperar. Va dir el que abans fèiem amb armes, ara dedicarem a fer, sobretot, produccions civils. I va fer uns processos que s'han estudiat després, molt interessants, per transformar produccions militars en produccions de béns de consum. Quin va ser el resultat? Ja us ho podeu imaginar. Excedent de la producció industrial nord-americana. Abans els Estats Units ja cobria les necessitats de la seva població amb la seva producció industrial, només calia que s'hi afegís una part importantíssima de la indústria militar perquè finalment el que hi havia als Estats Units eren excedents. I quan una economia, com la nord-americana o qualsevol altra, té excedents, només té una única resposta, i es diu exportació. Si tu produeixes massa i el teu propi poble no t'ho consumeix, l'única solució és exportar. Aquí ara no hi ha exportació de productes americans. Productes americans, qui els havia de comprar? Doncs, home, els que potencialment tenien capacitat de compra. Quins eren? Ni pensar en allò que ara en diem tercer món, que ni tan sols en deien tercer món, eren colònies angleses, colònies franceses, res. Quins eren, per tant, els possibles compradors dels productes americans? Allò que fins a aquell moment es considerava el món industrialitzat. És a dir, la Gran Bretanya, França, Alemanya, Itàlia, Japó, Bèlgica, Holanda. I quin era el problema? Que aquests països havien quedat completament destruïts per la guerra. I aleshores els Estats Units fa una cosa, que és bona, que és dir, escolti, si jo vull
vendre els meus productes, cal que tingui clients. Aquests clients estan destruïts. Per tant, faig una aposta perquè aquests clients que estan destruïts es reconstrueixin i puguin comprar-me productes. I als Estats Units va fer, a la segona meitat de la dècada dels 40, un programa de reconstrucció d'Europa i dels Estats Units. Una reconstrucció feta amb un doble sentit. Per una banda, amb diners. I per tirar endavant aquesta reconstrucció amb diners, vam crear una cosa que es va dir Banc Internacional de Reconstrucció i Foment. Avui en dia, entre parèntesis, el coneixem amb un altre nom que es diu Banc Mundial. Però en aquell moment volien reconstruir Europa amb diners. Però no únicament volien reconstruir Europa amb diners, sinó que al mateix temps també van aprofitar aquests excedents productius nord-americans per ajudar a reconstruir Europa amb productes que els hi sobraven. D'això, com tots sabem, se'n va dir la Marshall. A Europa van començar a arribar gran quantitat de productes que provenien d'excedents nord-americans. Per tant, es reconstrueix Europa financerament amb el Banc Mundial i comercialment amb productes que arriben dels Estats Units. Parèntesi, perquè tot hem de posar un parèntesi. Espanya, com alguns deuen saber, va voler ser beneficiària del Pla Marshall i va demanar als Estats Units que arribessin cap aquí productes nord-americans. Però el govern americà li va respondre que no. Espanya no havia participat a la Segona Guerra Mundial, que per tant no tenia per què rebre aquests ajuts. Però tots sabem que aleshores el govern nacional Franco no es va conformar i va tornar a fer una altra petició: vull ser beneficiari del Pla Marshall. Aleshores el govern americà li va dir una cosa directament: sí, tampoc us vull dir el castellà. Vostès no poden rebre l'ajut perquè no són políticament homologables, que era una manera amable de dir que era una dictadura. Molt bé, però tots sabem que el general Franco tenia molts defectes, i un d'ells és que era un pacifista. I aleshores va començar que vull ser beneficiari del Pla Marshall, que vull ser beneficiari del Pla Marshall, que vull ser i vinga per parlar. I al final els americans van dir: escolta, vols ser beneficiari del Pla Marshall? Sí, doncs escolta, perdoni l'expressió, baixa els pantalons. Baixa els pantalons. Si te'ls baixes, t'ajudarem. I quina baixada de pantalons hi van fer el general Franco? Bases nord-americanes a Espanya. En Franco va dir: d'acord, me'ls baixo, aquí teniu el govern de les quals sortiria en el moment l'accident de Palomares i coses per l'estil. Molt bé, Franco va dir que sí, i aleshores ens van dir: d'acord, doncs ara que ja us heu portat bé, ara sereu beneficiaris del Pla Marshall. Què va passar? Que després de totes aquestes maniobres de les bases i dels contractes, Espanya va arribar a ser beneficiària del Pla Marshall. El Pla Marshall havia començat l'any 1949. Espanya va ser considerada beneficiària del Pla Marshall l'any 1959, amb la petita pega que l'any 1960 es va acabar el Pla Marshall. Un èxit colossal en aquelles gestions. No va servir per res. O millor dit, sí que va servir per una cosa. Va servir per una cosa, diguem-ne, d'arrel cinematogràfica. Que un famós director de cinema, dels millors que hi ha hagut en els últims anys, Hernán Luis García Berlanga, va fer una paròdia de tota aquesta espera dels americans amb una famosa pel·lícula, com molts de la sala heu vist, i com bé sabeu, s'anomena Bienvenido, Mr. Marshall. Bé, tanco el parèntesi del cas espanyol, i aleshores, amb aquests productes que provenen dels Estats Units, més els diners que provenen del Banc Mundial, es reconstrueix. D'acord? Europa ja està disposada a comprar productes americans. Però atenció, no cal només comprar-los, cal pagar-los. I aleshores els Estats Units va dir: molt bé, aquesta gent tenen capacitat de compra, però potser no tenen una moneda estable, potser no tenim una capacitat d'intercanvi de monedes, potser no hi ha convertibilitat. Això ho hem d'assegurar. I aleshores els Estats Units van assegurar que allò que enviaven pogués ser correcte. I per això van crear una situació que avui en dia es diu coses completament diferents, però que els orígens eren aquests. Aquesta institució es diu Fons Monetari Internacional. En aquell moment estava destinada senzillament a que els països europeus tinguessin divisa amb la qual pagar els productes americans. Per cert, segon parèntesi, com que tota una història s'ha de dir, en aquest Fons Monetari Internacional se li van donar uns estatuts que no eren gens agradables i que demostraven exactament com en aquell moment el govern americà entenia la democràcia. Com es votava aleshores i com es vota encara a hores d'ara en el Fons Monetari Internacional? Cada país un vot, que és el sistema oficial de Nacions Unides, i que per cert és molt dolent, perquè cada país un vot, que és el que es fa a Nacions Unides,
vol dir que l'Índia té el mateix vot que Andorra, el qual no sembla massa correcte. Però, en fi, no, ni únicament això. El Fons Monetari Internacional no es vota a cada país un vot. Es vota a cada país que té un vot en proporció a la quota que hi paga. I mira, per exemple, en el Fons Monetari Internacional hi ha 9 països, 9, que paguen el 52% de la quota, el qual vol dir que tenen el 52% dels vots i sempre poden prendre l'executiu. Els altres 160 països, com a molt paguen el 48% de la quota, tenen el 48% del vot i perden totes les lleis. Algú pot haver pensat que això es podria canviar fàcilment perquè es podrien canviar els estatuts. I més d'una vegada s'ha parlat de la possibilitat de canviar els estatuts del Fons Monetari Internacional, donant més diferència de vot. Però hi ha un problema. Els que ens movem per associacions sabem que en una associació, si tu vols canviar-ne els estatuts, has d'atendre el que els estatuts anteriors diuen sobre el canvi d'estatuts. I què diuen els estatuts del Fons Monetari Internacional? Que per canviar els estatuts farà falta un vot d'una majoria qualificada del 85% dels vots. El qual vol dir del 85% de la quota. I mira per on, de les quotes que es paguen al Fons Monetari Internacional, als Estats Units en paga, o millor dit, en deixa veure, el 17%. Què vol dir? Que tots els països del món tenen una quota. 17% la té als Estats Units, la resta del món té el 83% de la quota. Té el 83% del vot, amb la qual cap país del món, si no són els Estats Units, poden canviar els estatuts del Fons Monetari Internacional. El qual demostra senzillament que qui mana i s'aclata. Aquesta és una mica... És un pèl difícil canviar això. Fins al punt que quan es van crear aquestes institucions, que s'anomenen de Bretton Woods, l'ambaixador britànic, no pas l'ambaixador de qualsevol país enemic, no, l'ambaixador britànic, quan es van aprovar aquests estatuts, va dir aquestes institucions, el Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional, han estat creades amb una única intenció: servir els interessos dels Estats Units i cap altra intenció. L'ambaixador americà, teòricament molt amic de l'ambaixador britànic, diu la crònica que li va contestar amb mals modals i li va dir que això no es deia als Estats Units, que aquesta institució no s'havia creat amb aquesta intenció. L'ambaixador britànic es va enfadar davant de la intervenció de l'ambaixador americà, es va aixecar estrepitosament, se'n va anar a la sala, no sé si va donar un cop de porta o no, això no ho diuen les cròniques, i no va tornar mai més a la reunió. Va deixar en el segon ambaixador britànic que representés els interessos del país. Aquest ambaixador, el primer que ja va protestar per aquestes institucions, de les quals el TTIP és una deriva, no és un ambaixador qualsevol, era un senyor que es deia John Maynard Keynes i, com segurament sabeu, va ser el més important economista del segle XX. És a dir, que les protestes davant d'aquestes institucions creades pels Estats Units a la fi de la guerra no són d'ara, no són del TTIP, ja tenen una arrel de fa 70 anys, amb aquesta voluntat impositiva que ells van fer. Molt bé, ja tenen el Fons Monetari Internacional amb les protestes corresponents. Però encara faltava l'últim element, que ens porta més de prop en el TTIP. Europa podia comprar productes americans, ja havia estat reconstruïda. Europa fins i tot podia pagar aquests productes americans, ja hi havia el Fons Monetari que se n'encarregava. Però esclar, si tu has de comprar un producte, i sobretot si l'has de pagar, el primer que et convé és voler-lo comprar, perquè si no vols comprar no serveix per res. Tu pots tenir diners, tu pots tenir necessitat, passes davant d'una botiga i veus que allò que hi ha t'agrada. Però abans de decidir si ho compres o no ho compres, fas una cosa sempre, que és mirar el preu que té. I què passava? Doncs que els productes americans, que Europa podia comprar perquè ja estava reconstruïda i que Europa podia pagar perquè els funcionaris l'encarregaven, no eren de preu interessant per Europa. Eren cars. No perquè els Estats Units fabriqués car, que no fabricava car, sinó perquè entre els Estats Units i Europa hi havia una cosa greu, que es deia la duana. Els productes americans, si arribaven a Europa, havien de pagar els drets de duana. I això els encaria. I això els encaria molt, perquè els drets de duana en aquell moment que tenia Europa eren d'allò que s'anomena el 40% ad valorem, que vol dir 40% sobre el valor del producte que tu compraves. Esclar, no és el mateix que tu compres una parella de ràdio doncs, per 100 euros que no que vagis a comprar per 140. Són coses diferents. I
per tant, si els Estats Units volia situar els seus productes a Europa, només hi havia una única solució. Ens anem apropant cada vegada al TTIP, que les duanes baixessin, que poguessin arribar els productes cap a Europa sense problema. Però esclar, posar-se en aquesta tessitura, el que no podia als Estats Units és dir-li a Europa, escolta, baixa les duanes que ara arriben els meus productes. Això no era allò que es diu políticament correcte. I aleshores els Estats Units es va inventar una solució. Va dir, miri, europeus, baixin vostès les duanes, que en justa compensació jo baixaré les meves. I així tenim un acord bilateral. Vostès baixen les seves duanes i jo baixaré les meves. Quina era la trampeta? Que si Europa baixava les seves duanes, els productes americans podien arribar. Però si els Estats Units baixaven les seves duanes, dels productes europeus no arribaria cap als Estats Units perquè no fabricaven res. De manera que era una bona convenció. I aleshores els Estats Units va dir, tirarem endavant una rebaixa de duanes. I vam començar amb la primera mesura que duia en aquesta rebaixa de duanes. Van intentar crear una organització, de la qual el nom encara els hi sonarà a vostès, que es deia OIC, Organització Internacional de Comerç. Quina missió era rebaixar les duanes. Però aquí va sorgir una peca, perquè aquesta OIC la volien crear a l'any 1947. I mira per on, 2 anys abans, el 1945, s'havia creat l'ONU. I l'ONU, en la seva carta fundacional, deixa molt clar que des que l'ONU s'ha creat, no des d'abans, per exemple, el Fons Monetari del Banc Mundial s'havien creat el 44, abans que després l'ONU, per tant això no ho dic. Però per tot part de que sí que hi havia l'ONU, qualsevol organisme internacional que fos creat hauria d'admetre com a membre a qualsevol país que fos de l'ONU. I els Estats Units no volia de cap manera que la Unió Soviètica entrés a formar part d'aquesta entitat. Ja es començaven a albirar els orígens de la Guerra Freda i entenien que comerciar amb la Unió Soviètica no els interessava. Amb la qual els Estats Units es va trobar amb una perfecta contradicció. Volia crear una organització que rebaixés les duanes a Europa, que li permetés entrar amb els seus productes, però per altra banda no la podia crear en l'àmbit de l'ONU perquè això permetria la incorporació de la Unió Soviètica. Resultat, allò que tots coneixem molt bé, fet la llei, fet el tram. Com que no es pot crear una organització internacional de comerç perquè l'ONU no ens deixa, creem una cosa subsidiària d'amagatoris, que es va crear en aquell moment, l'any 1947, i que es va passar a dir GATT, General Agreement on Tariffs and Trade, Acord General sobre el comerç i les tarifes duaneres, que formalment no era una organització de l'ONU, era, com el seu nom indica, un tractat, un acord. Però un acord molt curiós, perquè un tractat i un acord, ja saps que és un paper, però no, aquest era un tractat i un acord, que era un paper, que era una oficina, que eren uns empleats, que eren uns automòbils, que eren unes màquines d'escriure, era un tractat una mica particular. Era la trampa per no dir l'Organització de Nacions Unides. I així va començar a funcionar el GATT, en trampa. Com una organització que l'única missió era rebaixar les duanes en el món. I Déu-n'hi duret la feina que va fer el GATT, Déu-n'hi duret, perquè el GATT va començar, com dic, a l'any 1947, amb unes duanes que en aquell moment eren el 40% del valor del producte, quan 50 anys més tard, a l'any 1995, per ser exactes, 48 anys més tard, el GATT acaba la feina, les duanes del món ja no són del 40%, són del 3,8%, el qual pràcticament vol dir que el món s'ha quedat sense duanes. I mira per on, quan el GATT acaba la feina, perquè el dissolen, a l'any 1995, només havia deixat les duanes en aquest petit percentatge. Algú es podria preguntar, escolta, si el GATT ha passat del 40 al 3,8, per què no l'allarguem un parell d'anys més, passa del 3,8 a 0, i allò que diuen en castellà, altra cosa mariposa. No. Creen en aquell moment una altra organització que també tindrà a veure amb això, que es dirà Organització Mundial del Comerç, que substituirà en aquella no nata Organització Internacional del Comerç. Per què? Home, perquè ara estem a l'any 1995, i com bé sabem, l'any 1995 ja feia 4 anys, des del 91, que l'URSS havia desaparegut. De manera que ja no teníem problema en fer una associació de Nacions Unides. I aleshores, a l'any 1995, creen l'Organització Mundial de Comerç. La pregunta és dir, i per què creen l'Organització Mundial de Comerç? Per què no acaba la feina al GATT amb el 3% que li quedava des del segurament del temps? I aquí ve la qüestió, que encara s'aprova més el TTIP. Perquè el que pretén l'OMC no és rebaixar les duanes. D'aquest 3,8 a 0,
és molt fàcil. El que pretén és una cosa molt diferent, que és liberalitzar les inversions i els serveis. Exactament el que pretén el TTIP. No liberalitzar les mercaderies, perquè al final pagaven res de duana. Liberalitzar les inversions i liberalitzar els serveis. I atenció, que liberalitzar inversions i liberalitzar serveis és quelcom perillosíssim. Perquè hi ha una cosa que tots coneixem, una dita que tothom ha sentit i que es diu el peix gros es menja el peix petit. Què vol dir, per exemple, liberalitzar serveis? Doncs vol dir que si vol Air France se'n pot anar a Marroc i dir, escolti, Marroc, vostè té una línia que es diu Royal Air Marroc i jo tinc una línia que es diu Air France. A partir d'ara, com que els serveis estan liberalitzats, jo, Air France, agafo a càrrec meu una línia aèria que vagi de Casablanca a Tànger. Però vostès marroquins no se'n troben pas, perquè amb justa compensació podran crear una línia aèria de París a Marsella. Els hi asseguro que al cap d'un temps haurà deixat d'existir la línia aèria Casablanca-Tànger i en canvi tot el vol estarà dominat per Air France. Això passa amb els serveis. I sense anar més lluny, en tenim una demostració a casa nostra. Hi ha un sector d'activitat econòmica que mai ha tingut protecció. Ha estat sempre lliure. N'hi ha molts, però em vull referir a un, que són les empreses anomenades d'auditoria. Les empreses d'auditoria són empreses relatives a la creació i mai hi havia existit aquest protecció. Com es diuen aquí les grans empreses d'auditoria? Price Waterhouse, Coopers & Lybrand, Ernst & Young. Noms catalaníssims tots. Perquè vol dir que són sectors en els que el peix gran s'ha menjat sempre en el peix petit. Aquest és un primer problema. I en quant a la generació dels serveis, exactament el mateix. De la indústria, exactament el mateix. Jo recordo, uns segons de la sala recordi, que quan l'any 1974, no gaire lluny d'aquí, a una població que es diu Almussafes, es va instal·lar la Ford. Les empreses de cotxes que hi havia a l'estat espanyol, que en aquest moment eren 3, que es deien Seat, Citroën i Renault, m'han dit, no m'agrada que vingui la Ford, perquè si ve la Ford perdrem el mercat espanyol. Aquesta indústria és molt potent i farà molts cotxes. I què va dir el govern espanyol en aquell moment? Escolti, vostè Ford, si vol instal·lar-se al Almussafes, perquè els salaris li interessen, perquè el transport són bons, perquè sigui, ho farà. Però amb una condició, de tot el que vostè produeixi a València, les 3/4 parts ha de destinar a l'exportació. Només pot vendre al mercat interior una quarta part, perquè volem tenir protegida la indústria. Evidentment això, amb un tractat de liberalització d'inversions, tampoc és aplicable. I la gent s'ha donat compte que liberalitzar les inversions i liberalitzar els serveis és molt perillós. Tant s'han donat compte que ja de seguida que es va produir la primera reunió de l'OMC que succeïa en el GATT i van haver-hi uns aldarulls incontestables. Jo no sé si vostès han sentit parlar mai d'allò que es va dir la revolta de Seattle als Estats Units. Novembre de 1999. Primera gran reunió de l'OMC per intentar liberalitzar serveis i inversions. Per deixar el món obert a l'entrada de les grans multinacionals nord-americanes. La gent es va donar compte que allò no anava per bon camí. Per una qüestió gairebé de carambola, vaig tenir ocasió de ser a Seattle aquells dies. Vaig ser testimoni viu de com es va plantejar la primera liberalització d'indústria i de comerç a nivell mundial. La major part de la gent, començant pels propis treballadors americans, van dir que aquell era un sistema que no els interessava. Que no hi podia haver aquesta liberalització, que les indústries i els serveis s'han de protegir en cada moment. Fins i tot va haver un incident que val la pena recordar. El dia de la inauguració d'aquesta primera conferència d'Organització Mundial del Comerç l'havia de presidir un senyor, en aquell moment president del país, anomenat Bill Clinton. Com que sabia que hi havia aldarulls, no s'hi va presentar. I va deixar la presidència de la reunió a mans de la seva ministra de Comerç, una pobra dona que es va trobar allà. I aquesta ministra de Comerç presideix l'acte inaugural i s'aixeca, mira per on. Una altra vegada, 50 anys després, l'ambaixador de la Gran Bretanya, que ja no era el senyor Keynes, era un altre. I l'ambaixador de la Gran Bretanya diu, senyora presidenta, qui són els senyors que vostè té al seu costat, a la seva dreta i a la seva esquerra?
Els dos senyors que tenia al costat eren el president de Microsoft i del president de Boeing. Microsoft i Boeing són dues grans indústries que radiquen a la ciutat americana de Seattle. I l'ambaixador britànic, escolti, aquests senyors són ambaixadors, representen algú políticament, són empresaris. Doncs jo no vull saber res d'aquests senyors i d'aquesta reunió. I l'ambaixador britànic s'aixeca i se'n va, com havia fet. Això demostra com anava pel camí del pedregar tot el voluntari d'aquesta Organització Mundial de Comerç. I no eren grans enemics marxistes-leninistes, no, era l'ambaixador britànic, en un cas i en un altre, que es queixava davant d'aquesta situació. Per tant, és evident que la cosa anava en contra. Hi hagueren molts aldarulls a Seattle, molts, i es va considerar que els acords que s'havien promogut a Seattle, que no volien fer altra cosa que liberalitzar el comerç i liberalitzar les inversions i liberalitzar els serveis, no es podien aprovar. Després d'aquests esdeveniments i de moltes accions que dugueren a terme ONGs dels Estats Units, que per cert vaig tenir ocasió de constar que són magnífiques, una cosa que t'agradi al govern americà, una altra cosa que aquestes ONGs són magnífiques, van aconseguir que al final l'Organització Mundial de Comerç no pogués aprovar aquesta liberalització de serveis que tenien prevista. Però, prudentment, els de l'OMC, per cert, parèntesi, l'acord final que s'havia d'aprovar, que no es va aprovar, hauria d'haver estat redactat pels 160 o 170 països membres? No. El van redactar 3 persones. Un representant del Japó, un representant de la Unió Europea i un representant dels Estats Units. I s'ha acabat. I els altres 190 a callar tots. Al final, com que estava tan mal fet, els altres països van dir que no ho aproven. I aleshores què van fer? Ho van reconduir. Van dir, ara no podem liberalitzar inversions, no podem liberalitzar serveis, cap problema. A la propera reunió ja ho farem. I la propera reunió, perquè no hi haguessin problemes, com els que van haver a Seattle, la van convocar a un lloc tranquil·let, a una ciutat del proper Orient, que es diu Doha, capital de Qatar. Per cert, de parèntesi, impresentable patrocinador del Barça, tant com parèntesi. Què passa? Aleshores, allà van dir, endavant, això serà més tranquil·let i per tant farem una reunió. I efectivament, allà van fer una reunió per aprovar aquesta liberalització de serveis i liberalització d'inversió. Però a partir d'aquesta aprovació va sorgir un problema. I el problema es va dir països emergents. El problema es va dir Xina, es va dir Índia, es va dir Brasil, es va dir Sud-àfrica, es va dir Indonèsia, es va dir Pakistan, grans països que estan en un estadi ja bastant avançat de desenvolupament, que van dir que amb ells això no els interessava gens civil. Perquè si això funcionava així, la seva pròpia progressió industrial quedaria dubtosa. No podien deixar entrar aquests, diguem-ne, de la forta americana o que sigui, lliurement allà, si no volien hipotecar el seu desenvolupament. Que no estaven d'acord amb la proposta de Doha, encara que hagués estat aprovada. Vista la dificultat, que ja feia anys que durava, els Estats Units aleshores va optar per una altra solució, que aplica un principi polític molt conegut, que es diu divide i venceràs. Si el món no ens aprova aquesta liberalització que estem dient, dividim el món i ens ho aprovarem. I ens vam preguntar, i quins són els més obedients de tots? Qui són aquests els xicots que diuen que sí a tot? Els europeus? Doncs ara, comencem els europeus. I llavors van cridar a la Comissió Europea perquè comencés a negociar aquest tractat, en el qual li van donar aquest nom, Tractat Transatlàntic d'Inversions i Partenariat, això és exactament el que vol dir TTIP, a veure si s'arribava a alguns acords. Basant-se en un mite, que això crearia un augment de comerç entre Europa i els Estats Units i que ajudaria al desenvolupament. Primera pregunta, sé que a la sala hi ha molta gent militant de moviments ecologistes. Ens cal un desenvolupament en un planeta insostenible? És la primera pregunta que ens podem fer. I a partir d'aquí, moltes altres preguntes. Què van dir? Que sí, que tiraria endavant aquest desenvolupament. I Europa, que ja sabem que són tots molt obedients, almenys els dirigents europeus són del més obedient que hi ha, doncs va dir sí, endavant, ho tirarà endavant. Per cert, tercer parèntesi, qui són els dirigents europeus amb vara alta sobre l'economia en aquest moment? Qui són aquests obedients? Doncs senzillament aquells que anomenem la troika comunitària. Aquells que martiritzen a Grècia des de fa mesos. Qui és la troika comunitària? En primer lloc, és el director del Banc Central Europeu. Un senyor que autentifica els bitllets que portem a la butxaca i que es diu Mario Draghi. Qui és el Mario Draghi? Un senyor que durant 8 anys va ser director
d'una de les banques més delictives del món, que es diu Goldman Sachs. Mirem, sisplau, tots els seus informes i veurem que aquesta banca, dia que passa, delicte públic. Cada dia. Personatge curiós. I per cert, si em permet fer un parèntesi, dins el parèntesi, us diré una altra cosa, que aquest senyor és de Goldman Sachs. Però és que, atenció, fa uns quants anys hi havia a Grècia un primer ministre, el nom del qual recordarem perquè és molt rimbombant, es deia Papandreou, que va dir: faré un referèndum entre els grecs a veure si volen o no volen pagar el deute. Mira per on, sense que hi hagués cap elecció a Grècia, a les 24 hores el senyor Papandreou era destituït del seu càrrec de ministre grec. I què succeïa? Un tal Lucas Papadimos. I d'on havien tret aquest tal Lucas Papadimos? Era el director de Grècia, de la banca Goldman Sachs. Però mira per on, a Itàlia va passar una altra cosa similar. Hi havia un primer ministre que a mi particularment no m'agradava, i suposo que molts de la sala tampoc. Es deia Silvio Berlusconi. Tot el món vam saber que en Silvio Berlusconi havia deixat de ser primer ministre. Vaig pensar, mira que bé, una cosa menys. Però no, va ser pitjor el remei que el malaltia. Perquè el que va succeir al senyor Silvio Berlusconi era un tal Mario Monti. I d'on havien tret el Mario Monti? 8 anys director de Goldman Sachs. Però, atenció, mirem bé com estan les coses. Fa uns anys, un primer ministre britànic, del minoret que hi ha hagut últimament, encara que pràcticament oblidat, que es deia Gordon Brown, que va ser una figura curta entremig del senyor Tony Blair, impresentable, i del senyor David Cameron, també impresentable. Doncs aquest entremig havia proposat una cosa intel·ligent: aplicar allò que s'anomena la taxa Tobin per intentar de rebaixar l'especulació financera mundial. El mateix dia que el senyor Gordon Brown va fer un discurs per televisió i va dir: jo miraré d'implantar a la Gran Bretanya la taxa Tobin per evitar els fluxos econòmics financers, volava des de Washington a Londres un senyor que es diu Timothy Geithner, que era una altra cosa que el ministre d'Economia d'un tal Barack Obama, amb una sola instrucció: impedir de totes que el senyor Gordon Brown posés en marxa la taxa Tobin. Què deia aquest ministre? Aquest ministre deia que una taxa d'aquest tipus aniria en contra de l'economia americana. No és veritat, aniria en contra dels especuladors americans, que no és exactament el mateix que l'economia americana. Però si es llegeixes una mica de biografies, et dones compte que els 7 darrers ministres d'economia nord-americans, al servei dels 7 darrers presidents, durant els darrers 42 anys, tots 7, en 5 casos el ministre, i en els altres 2 casos el viceministre, tots 7, abans de ser ministres o viceministres americans, tots 7 eren especuladors financers i tots 7 eren assalariats d'una banca que es diu Goldman Sachs. Em penso que val la pena que sapiguem com està aquest món i com funciona. Per tant, evidentment, amb aquesta pressió, doncs era molt difícil evitar les conseqüències. Total, que es van produir aquests actes en contra i aleshores es volia aplicar, tant sí com no, la liberalització. Una liberalització que ja veiem en mans de qui està, ja veiem a qui beneficiaria i que a hores d'ara que ens toca, per entrar ja una mica a la segona part de la xerrada, és veure quines conseqüències tindria i finalment aquesta última part, com la podem evitar. Si s'aplica tota aquesta liberalització, que a hores d'ara ens pot fer patir molt, jo crec que hem de tenir en compte diverses coses. Que des d'aquí ja m'ho ha resumit molt bé. Penso que la segona part de la conferència ho explicar més bé, però s'ho explicar, clar, ni és passar això, però bueno, estic obligat a dir alguna cosa més. Primer, ho he dit aquí, el màxim secretisme. Això és el que hem patit que fora de l'anterior, i s'amaga sota el llit perquè ningú ho vegi. Doncs el mateix, aquí aquestes ocasions ho van fer tan secretes que quan l'Ernest Hurtado em va preguntar de gravar el cos, em va dir, escolta, vostè torni d'aquí 2 mesos, i el dia que torni, quan deia molt bé, vingui sense bolígraf, vingui sense gravadora, vingui sense fotocopiadora, vingui sense res, guardi en la seva memòria si és que en té el que diuen que ha tractat, i després oblidis i així no es recupera més. Per cony, no hi ha cap tipus de transparència amb una decisió que vol fer la Unió Europea. Perdó, m'he despistat. Faig enrere. He dit qui governava la Unió Europea? La Troika. Però només he definit un, que era el del Banc Central Europeu. Qui més governa la Troika? S'havia de deixar una cosa. Qui més governa la Troika? Doncs el segon que governa la Troika és el president de la Comissió Europea. Qui és el president de la Comissió Europea? Un senyor que es diu Jean-Claude Juncker. I qui és en Jean-Claude Juncker?
un senyor que durant 5 o 6 anys va ser primer ministre de Luxemburg i ha convertit Luxemburg en el gran paradís fiscal d'Europa. Qui és el senyor Juncker? Un delinqüent. Qui és el senyor Mario Draghi? Un delinqüent. I qui és el tercer membre de la Troika? Doncs mira per on, aquest no és d'Europa, aquest és de Washington, encara que és francesa la senyora, es diu Christine Lagarde, que és avui per avui la directora de la Fons Monetari Internacional. Suposo que tots vostès saben que abans de ser directora de la Fons Monetari Internacional, la senyora Christine Lagarde havia estat jutjada per negocis bruts a França en companyia d'un soci seu, que era el president de l'Olímpic de Marsella. Ja està. 3 delinqüents, 3. Un president del Banc Mundial, el Fons Monetari Internacional, l'altre president de l'Observatori, l'altre presideix la Comissió Europea. Ens acaba de dir-ho, estem en mans de 3 delinqüents. Tingueu un president sempre. I no els hauríem de res, això per descomptat. I una altra cosa que hem de fer. Molt bé. De totes maneres, aleshores ens diuen, sí, endavant. Ara hem de fer això. I això quina conseqüència tindrà? Primer, la falta de transparència. Segon, que qualsevol dubte que hi pugui haver, d'això se n'ha parlat molt, ha de passar a mans d'unes comissions d'arbitratge. No ha de passar a mans dels tribunals, del tipus que sigui. No. Hi ha magistratures de treball, hi ha tribunals comercials. Es volen crear unes comissions d'arbitratge en les quals despatxos d'advocats, normalment citats per les multinacionals, acabaran tenint la vara alta sobre la decisió que es prengui en aquestes comissions. La justícia desapareix i pensem que ens deia Montesquieu que una de les bases de la democràcia era la divisió de poders, executiu, legislatiu i judicial. I en aquest cas, un judicial que no depèn del poder judicial, sinó que depèn de les multinacionals. Cosa completament incomprensible. Què més passarà? Doncs que, per exemple, dins de les campanyes que vull saber, que no és pas tot el que s'ha pogut saber, desapareixen les prioritats que poden donar allò que en diu el tracte nacional. Què vol dir? Doncs jo què sé, que si una empresa diu jo oferiré els serveis de restauració en aquelles empreses que tinguin discapacitats, no, això és un avantatge que vostè dona a les empreses del seu país. Si una empresa americana ve a fer un treball de restauració, no el pots obligar a que tingui de cap manera discapacitat. És més, tots sabem que a Espanya hi ha una llei que diu que les empreses que tenen més de 50 treballadors han de tenir un discapacitat en plantilla. I si en tenen més de 100, n'han de tenir 2. I si en tenen més de 150, n'han de tenir 3, i així successivament. En el moment en què s'aborda el TTIP, això deixa de valer, perquè les empreses americanes no tenen aquestes obligacions. I si arriben aquí i se les obliga, diran que això és un tracte discriminatori. No pot existir aquest tracte favorable. I atenció, perquè es comença a tenir una discapacitat o 2 o 3 i s'acaba una altra cosa que encara no ha sortit però que alguns hi han apuntat. Arriba l'empresa americana i diu, escolti, a vostè li dono 20 dies de vacances al mes i tu respons, home, és que l'estat espanyol en tinc 30. Doncs miri, s'ha acabat. Això no pot ser discriminatori. I si una empresa americana s'instal·la aquí, en tindrà 20 anys de temps. Què vol dir això? Que totes les normes laborals desapareixeran. Qui marca les normes laborals en el món? L'Organització Internacional del Treball, l'OIT, que fa 100 anys que ve aprovant normes laborals arreu del món sobre edat d'incorporació al treball, sobre dies de vacances, sobre sistemes de jubilació, etc. Hi ha 100 o 120 tractats de l'OIT sobre relacions laborals del món, dels quals els Estats Units n'ha signat una quantitat petitíssima, però en canvi no està obligat a acollir. I per tant, si s'instal·la a Europa, totes les seves normes no han de recollir. Molt bé. Què més hi ha? Doncs altres problemes que també Guillermo abans assenyalava. Tot el tema de la salut, dels transgènics. Tot el fet que aquí, a Europa, afortunadament, els transgènics encara estan poc externs, excepte l'estat espanyol, que per ser és el que més en té, perquè té constantment importacions de soja transgènica i produccions de blat de moro, però els transgènics poden no estar autoritzats, i en canvi ho estaran. I podem altres normes de l'OIT, deixar-nos d'obeir. I fins d'altres a les quals nosaltres tenim bastanta afició. Per exemple, jo vinc de Catalunya i saben que una denominació d'origen que em sembla molt és la del cava. I tu pots tenir caves de Sant Sadurní o del Penedès o... No. Les denominacions d'origen ja no poden ser, perquè discriminen les empreses americanes que poden tenir dret a utilitzar denominacions d'origen. Són una sèrie de petites clàusules, però tan petites clàusules, que s'estan aplicant constantment, que poden afectar la nostra salut, poden afectar, evidentment, el comerç i poden afectar
més cosa. Desgraciadament, això està en marxa. Però encara hi ha un parell de coses més que s'ha de dir. Els únics que tenen dret a decidir si volem o no volem acceptar el dia que s'aprovi aquest tractat són els ciutadans. I com han de fer-ho? Mitjançant un referèndum. A l'any 2014 es va proposar al Parlament que Espanya es fes un referèndum si es volia o no es volia acceptar el TTIP. I atenció, perquè ara eren eleccions aquí i val la pena que sapiguem qui és qui. Quan es va proposar que Espanya votés o no votés a favor del TTIP, 1, 2, 3, 4, 5 partits van dir que de cap manera la població espanyola podia votar sobre el TTIP. I qui són aquests 5 partits? Partit Popular, PSOE, Convergència i Unió, Partit Nacionalista Basc i no me'n recordo com es diu, de la UP, la senyora que... No UP, No, UP no. UP, sí, la senyora. Molt bé. Aquests 5 partits van dir que no calia votar de cap manera. Demòcrates, són demòcrates. Amb la qual cosa no es poden pronunciar. Encara és un grup d'estat. Què vol dir això? Que només cal que digui si són aquests partits, quins interessos tenen darrere i a favor de qui estan com a no. Tenim molta possibilitat que això s'acabi aprovant. Però per contra, jo no voldria entrar sense dir algunes coses, que és que els últims mesos potser hagi canviat una mica la manera de veure el futur del TTIP. Per què hagi potser canviat una mica? Perquè, com se sap, Greenpeace ha fet una filtració de papers i ha posat damunt de la taula moltes evidències dels que acabo d'explicar, el qual, evidentment, dificulta que hi hagi una quiescència generalitzada sobre això. Fruit d'aquests papers, immediatament hi ha hagut una postura en contra, que en aquest cas és interessant, la de França. El govern francès, que entre parèntesis està molt malament en aquest moment, és un desastre. Que està fent el senyor Hollande i el senyor Valls, que és de Barcelona, i que els l'estic, un desastre. Però, per contra, potser per aquella originalitat, especificitat lingüística o cultural francesa, no són gaire favorables. I per cert, no ho són gaire, i ho han fet. Perquè m'he oblidat de dir, quan explicar la història, que hi va haver una primera proposta que s'atrava molt al TTIP, que es deia AM, Acord Multilateral d'Inversions, que havia estat proposat també per l'Organització Mundial del Comerç i que va ser rebutjat a nivell mundial gràcies a la posició de França que hi va haver-hi en aquell moment. Per tant, potser ara el canvi de postura de França, que repeteixo, no és que el seu govern em mereixi massa simpatia, però podria ajudar. I també podria ajudar una altra cosa, encara pitjor que la de França. Hi ha un senyor que es diu Donald Trump, que ja està contra. Ja no sé una mica què pensar, però de totes maneres això és tirar-nos pedra al terrat, però de totes maneres val la pena que Donald Trump ha dit això. Però no hi ha un Donald Trump, un altre que es diu Bernie Sanders, que com sabem és el segon candidat demòcrata. I degut a l'oposició del Donald Trump i del senyor Bernie Sanders, alhora està dient una senyora que es diu Hillary Clinton, que s'ha començat a plantejar, i ho posen els diaris aquesta setmana, si ha de dir que sí o ha de dir que no en aquest any. Amb la qual ja la cosa comença a ser una mica dubtosa del que pot passar el dia demà. Perquè és evident que avui en dia no hi ha només una opinió, el 54% de l'opinió pública francesa està en contra del TTIP i aquí molts municipis, entre ells el vostre, s'ha declarat no admissible del TTIP. És una cosa bona. I recordem encara un últim element. Si la història és l'única que ens ensenya una mica com pot anar el futur, tenim un claríssim exemple per demostrar lo malament que van aquests tractats de lliure comerç, que no són de lliure comerç, que són de lliure inversió i que són de lliure serveis. El cas més desastrós, i aquest sí que està constatat des de fa més de 20 anys, és el cas de Canadà, Estats Units i Mèxic, quan van aprovar una cosa que es va dir North American Free Trade Association, o dit en castellà, Tratado de Libre Comercio. El Tratado de Libre Comercio ha portat a la misèria més absoluta a Mèxic i a ser avui en dia el país del món amb una violència més forta, fruit, entre altres, d'aquesta misèria que ha generat el NAFTA. Per tant, la història ens ha d'ensenyar. Veiem que els resultats no són bons, veiem que cal pressionar perquè l'opinió pública entengui de què va aquests tractats, que siguem capaços de dir que no, que tinguem cura amb qui votem a les eleccions, perquè sabem que voten després és quan estan en el moment de decidir en el Parlament si es votarà o no es votarà, i sobretot que aprenguem de l'experiència dels altres.
jo tinc la impressió que això seria una mica el més genèric que es podria ser el tractat. Els agraeixo molt la seva paciència i si volen doncs podem discutir-ho.